La música de banda tornarà a omplir el municipi de la Sénia durant aquest cap de setmana. Arriba la 8a edició del Certamen Internacional de Bandes de Música, que enguany es redueix a una secció, la segona, que portarà a l'escenari dues formacions musicals: l'Associació Musical Eldense Santa Cecília d'Aldà i la Banda Simfònica de Reus. El concurs serà dissabte a la tarda sota la mirada dels tres prestigiosos professionals que integren el jurat: l'argentí Miguel Etxe Goncelay i els espanyols José Suñero Oriola i Santiago Quinto Serna. També el dissabte i fora de concurs actuarà la banda de l'agrupació musical senienca. Ja el diumenge el públic podrà gaudir de l'orquestra de vents La Simfònica de Llevant. Vindrà una banda que està formada per músics semiprofessionals, que és d'aquí de les comarques de Castelló, gent que són músics d'altres bandes però que ja són professionals, tenen els estudis fets o estan treballant i que han format una banda, una orquestra de vents que diuen, que es diu La Simfònica de Llevant, i ens ofereixen un concert que pot ser molt interessant. En aquesta setena edició, l'obra obligada de segona secció és Obertura Centenario, de Santiago Quinto Serna. La jornada de dissabte, 12 d'abril, començarà a 3:15 de la tarda amb la cercavila de presentació de les bandes participants. Diumenge, el concert serà a les 5 de la tarda.